Hola, hola, bon dia. Bueno, bon dia. Primer de tot, les persones al·lèrgiques al pol·len, no patiu, anem per la meitat, ¿vale? Perquè està atacant molt fort. Bueno, em presento, que ja ho ha fet la companya l'Anna, soc en David, treballador del punt de formació juvenil d'aquí d'Horta, i bueno, segurament m'hagiu vist per aquí al barri, amb diables, consells, festes majors, etc. Soc veí de la Vall d'Hebron i bueno, fa anys que participo al moviment associatiu d'aquí, d'aquest barri d'Horta, i visc a cavall entre els dos barris. Bueno, soc una de les persones que les veïnes del barri han proposat per enviar al llarg d'aquests 4 anys que queden a la seu del districte. Aquest espai que fins ara ha sigut tan desagradable i que no ha generat més que problemes als nostres barris. Avui, 16 de maig, el mateix dia en què es va celebrar el primer congrés obrer el 1870 a Barcelona i el mateix dia en què Valentina Tereshkova es convertia en la primera dona que viatjava a l'espai. Avui, just avui, falten 8 dies per l'entrada de la CUP Capgirem Barcelona a l'Ajuntament. I bé, sóc aquí, entre altres coses, perquè em poseu cara. Perquè durant els últims anys hem tingut molta feina impulsant i participant a lluites de barri. I no hem tingut temps d'anar a platós de televisió a promocionar-nos. Perquè les que avui ens trobem aquí som les que només tenim mans per fer feina, per malviure i per tractar de capgirar des dels carrers una societat que s'ha creat d'esquenes a nosaltres i amb l'objectiu de fer-nos la vida impossible. Horta Guinardó és un districte molt divers. Un tros de terra ple de muntanyes que no fa ni 100 anys gaudia d'horts i masies. I que als anys 50 va ser el bressol que va acollir aquelles que venien buscant un futur millor. Els nostres barris han crescut barrejant el millor de les dues tradicions. Per una banda, els pagesos i pageses que poblaven les nostres terres. Vam heretar la perseverança per sobreviure, l'austeritat ben entesa i l'amor per l'entorn i el patrimoni de tots i totes. Per altra banda, els que arribaven amb el famós sevillano, carregant una maleta de cartró lligada amb una corda per ser explotats en fàbriques infames, ens hem quedat amb la seva humilitat i la capacitat de lluitar per tirar endavant la seva gent i el lloc on vivien. Bé, el lloc on som ara, plaça Eivissa, és un punt neuràlgic d'aquest barri, del barri d'Horta, un dels 12 que composen Horta Guinardó. 12 barris amb realitats ben diferents, separats i de vegades potser una mica massa poc integrats entre ells, però units, perquè tot allò que tenim ens ha guanyat amb la suor del nostre front i amb la nostra lluita. Barcelona no ens ha regalat res, cap d'elles. Ni la Barcelona franquista, que es va escarrassar en convertir en guetos els nostres barris. Ni la Barcelona olímpica, que només ens va utilitzar per tenir una sortida ràpida de Barcelona, encara que s'hagués d'endur per davant el patrimoni de tots els nostres barris. Ni tampoc la Barcelona de Xavier Trias, esclar, que ens vol robar el poc que encara ens queda. És igual com es digui Quimana, Porciole, Serra, Maragall, Clos, Areu o Trias. És igual que els ideòlegs es diguin Borja, Samaranch, Mariscal, Núñez i Navarro, Gaspar o Boigues. Els de les muntanyes mai hem sigut una prioritat per a aquesta Barcelona de postal. Bé, vam ser les últimes que vam acabar amb el barraquisme i vam fer amb l'esforç i la lluita dels veïns i veïnes. Vam ser els últims que vam aconseguir que els autobusos arribessin fins a les nostres cases. I som les que encara avui vivim en barris no reconeguts o oblidats, com la Clota o la Font del Gos. No tenim clavegueram ni una il·luminació digna, però que lluitem cada dia per obligar els poders que ens han tractat sempre com el pati del darrere d'aquesta ciutat a acabassin les obres necessàries per viure amb dignitat. I com a mostra, el darrer mandat, hem tingut la inauguració del Parc de les Rieres d'Horta, que arribava només amb uns 24 anys de retard, i del Mercat del Guinardó. El Mercat del Guinardó, les obres al qual han destruït tot el teixit comercial i associatiu del barri. Òbviament, després de només 15 anys d'espera. Perquè en veritat, els pobles, les viles, els barris s'organitzen al voltant de mercats, de les places, dels parcs, dels locals alliberats, de les festes populars i de les activitats al carrer, al voltant que tot allò que la senyora Francina Vila i el seu govern ha volgut destruir durant aquests darrers 4 anys al districte, completant una feina que ja havien començat abans partits suposadament d'esquerres des de 1979. Però no, no hem pogut. Aquí estem. I no ho han fet perquè la força del poble organitzat és molt més poderosa que la de qualsevol govern. Perquè aquest poble organitzat és el mateix que va convertir Barcelona en una rosa de foc a principis del segle XX. És el mateix que va pujar les bateries antiaèries del Turó de la Rovira per escriure un capítol més de l'exemple que van suposar els nostres barris per la lluita antifeixista. És el mateix que va fer trontollar el franquisme amb la vaga dels tramvies i que baixava als anys 70 en columnes caminant fins al centre per les vagues generals.
Som els que sempre hem estat a la contra, perquè no volíem una Barcelona millor, sinó una vida digna i amb tots els drets garantits. Perquè no volem un parc temàtic que ens doni feines precàries, sinó una ciutat de la qual ens enorgullim i que tothom vulgui visitar, perquè hem acabat amb les desigualtats. Bé, i en els darrers mesos, tot i així, hem sentit cants de sirena, per part dels que tenen més responsabilitat a la ciutat que ens explota i oprimeix. El Partit de Socialistes de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Aquests dos partits, dues estructures corruptes i dissenyades per perpetuar el sistema que ens fa la vida impossible. Aquests dos partits sembla que es creuen que no recordem com als anys 80 van enviar a l'aïllament a tot aquell que discrepés del model de la Barcelona aparador. Creuen que hem oblidat com als anys 90 reprimien qualsevol iniciativa que de forma autònoma posés en dubte el sistema injust en el qual ens obligaven a viure. Es pensen que no recordem que ja no fa tant, com vam entrar al segle XXI, van ser ells els que van desallotjar a cops de porra els espais en què ens associàvem i fèiem xarxa per engegar projectes col·lectius. De la Hamsa de Sants a la Torxa d'Horta, de les protestes contra el Banc Mundial i la Unió Europea a les protestes contra Bolonya. I la resposta d'aquests dos partits i companyia ha sigut sempre la mateixa, cops de porra. Bé, aquesta esquerra que no només ha governat com la dreta, sinó que inclús ha sigut una mica pitjor, perquè ha tingut com a primera prioritat la desactivació del moviment veïnal, de totes les protestes populars, per poder seguir amb la seva gestió de la misèria, i que només ha estat al carrer, com molt bé diu Manuel Delgado, al costat de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. Però això s'ha acabat, perquè són moltes, són més que ells, i si estem organitzades no podran res contra nosaltres. Per això avui, aquí, no farem cap altra promesa electoral que no sigui mantenir el treball col·lectiu per acabar amb aquestes mateixes institucions, a les quals entrarem el proper 24 de maig. Perquè l'Ajuntament en ell mateix no és res més que una eina de repressió. Perquè els barris han demostrat sobradament que poden autoorganitzar-se. Ho han fet per asfaltar carrers, per segrestar autobusos, per acabar amb el barraquisme i per crear biblioteques populars. Ho han fet i ho seguiran fent fins que la Barcelona, entesa com una multinacional, deixi d'existir per ser substituïda per institucions sorgides del poble i amb l'únic interès de posar la ciutat en mans del poble. Entrarem a l'Ajuntament per acabar amb un sistema institucional fet contra el poble. No n'hi ha prou amb derogar ordenances feixistes dissenyades per oprimir els més febles, com l'ordenança del civisme, que van aprovar Esquerra Republicana, PSC i Convergència, i que Iniciativa no va tenir cap problema en aplicar durant els següents 6 anys del seu govern. No n'hi ha prou en fer petites reformes per fer la ciutat menys desagradables per a les persones que hi vivim. L'objectiu que hem de tenir és capgirar completament la ciutat. I per això no podem pensar en millorar la gestió, sinó en prendre mesures radicals, que no vol dir res més que anar a l'arrel dels problemes. Per què? Per altra banda, cal refer el cos de la Guàrdia Urbana, perquè no en tingui cabuda ni la intolerància ni la violència. Són pràcticament tots els seus integrants els que han callat mentre hi havia abusos dins del mateix cos i dins de l'Ajuntament, mentre tots els partits miraven cap a una altra banda. Hem de declarar Barcelona una ciutat lliure de desnonaments, però també lliure de Mossos d'Esquadra. No volem assassins passejant pels nostres carrers. Ni tampoc volem corruptes ni lladres reunint-se mentre fan els seus gintònics amb regidors de l'Ajuntament per posar en marxa nous hotels, es diguin Millet o Gaspar, ni els lobbies marcant l'agenda política de la ciutat. L'agenda del carrer la marquem totes les veïnes de Barcelona i l'agenda de la ciutat ha de ser la del carrer i no la dels despatxos. Bé, en els darrers anys, ja per acabar, ja la majoria de gent que estem aquí ho sabem, se'ns ha perseguit, se'ns ha multat, se'ns ha negat l'organització d'activitats al carrer, se'ns ha dit que érem el braç armat de no sabem qui nens, estrany. Tot això és el que ha fet aquest districte, i tots els de Barcelona, per intentar callar la veu de les lluites dels barris. I en el nostre cas en particular, la veu de l'esquerra independentista. Però que han aconseguit res de res. Per què? Doncs perquè som les que mai renunciem i per això volem fer un advertiment a qui governi l'Ajuntament el proper mandat. I el fem fent nostres una paraula que va deixar escrita un grandiós grup de música, Scorbuto, als anys 80, i que valen per qualsevol dels que puguin ocupar la cadira d'alcalde, siguin els que han vengut la ciutat aquests últims 4 anys,
o siguin els que ho han fet durant els anteriors 32, i que no tenen més problema polític que una cara que surt per la tele. Com diu la cançó, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Perquè la nostra dignitat no es pot construir des de la renúncia, perquè capgirarem Barcelona, visca Horta Guinardó i visca la terra. Sí.